Anna Casarramona i Vives ha anunciat aquest dijous que penjarà els patins al final d'aquesta temporada. Casarramona, formada al Club Patí Manlleu, és una de les grans figures de l'hoquei patins estatal, amb un palmarès a l'alçada de molt pocs esportistes i amb una carrera que l'ha portat a vestir les samarretes dels clubs més grans de Catalunya i de l'estat espanyol. Anna Casarramona va debutar amb el primer equip del Manlleu just abans de fer el salt al Club Patí Voltregà, on s'hi va passar 4 temporades. Casarramona hi va guanyar 2 Copes d'Europa, 3 Hoquei Lligues i una Copa de la Reina. Després de tots aquests èxits, va tornar a casa, al Manlleu, on va capitanejar un equip que, tot i apostar per un grup de jugadores molt talentoses, només va aconseguir sumar una Copa de la Reina. Després de 3 temporades, l'hoquei la va portar cap a Gijón, on es va tornar a proclamar campiona d'Europa, a més de guanyar-hi 2 lligues. Per tancar l'etapa asturiana, Casarramona va decidir tornar a casa, al Manlleu de nou, portant el seu club a proclamar-se campió de l'hoquei Lliga per primera vegada a la seva història i tornar a aixecar 2 Copes de la Reina més. En un moment de canvi d'etapa a l'equip de la capital del Ter, Casarramona va decidir fer les maletes i viure la seva última aventura al Palau de Plegamans, un altre dels grans equips d'aquesta disciplina, on hi ha passat 3 temporades més. Amb el Palau ha sumat la seva 4a Copa d'Europa al palmarès, a més d'una altra Hoquei Lliga, una Copa de la Reina i 2 lligues catalanes consecutives. Doncs la veritat que porto temps pensant-hi i ha arribat el moment de retirar-me a final de temporada. És una decisió molt difícil per mi, de les més difícils de la meva vida, perquè ha sigut i és la meva gran passió, però penso que és el moment, estic molt a gust a l'equip, al club, a gust com a jugadora i vull acabar amb bon sabor de boca. Per motius físics, laborals, m'està costant ja, la lliga és molt exigent i m'està costant tenir l'energia necessària per poder gaudir-ho i disfrutar-ho, i per això he decidit posar punt i final a la meva carrera esportiva. La veritat que és molt feliç, la veritat que ha estat un regal per mi, després d'haver passat per una operació d'una hèrnia discal i pensar de deixar el hoquei en aquell moment. Em va arribar la trucada del Palau i per mi va ser com un plus d'energia i d'il·lusió i han sigut 3 anys plens d'experiències boníssimes al costat d'amigues que m'enduc per tota la vida. Afrontem el final de la temporada amb molta il·lusió. Sabem que tot el que queda serà supercomplicat. Primer el que volem fer és classificar-nos pel play-off, que matemàticament encara no ho estem, ho tenim bé, però tenim ganes de poder classificar-nos i poder arribar fins al màxim que puguem. I després afrontar la Copa de la Reina a Gijón jugant contra l'amfitrió a casa seu. Amb moltes ganes, sabem que serà complicat, però lluitarem fins al final. Amb les seleccions catalanes i espanyoles també té el medaller absolutament ple. Amb la catalana, un or i una plata a la Copa Amèrica, les úniques competicions oficials que disputa la selecció. Amb l'espanyola, selecció que ha capitanejat durant molts anys, hi ha aconseguit 4 ors, 2 plates i un bronze mundials, a més de 7 europeus. Anna Casarramona ha estat una de les jugadores més diferencials de la història recent de l'hoquei, amb una gran capacitat física, desequilibri, una visió de joc privilegiada, un xut potent tant de pala com de cullera, un fort lideratge dins la pista i un caràcter guanyador que l'han fet triomfar i penjar els patins com una autèntica llegenda de l'esport de casa nostra.